puntualment igual que la premsa de proximitat, veritat? Sí. Perquè aquí, quan vas a fer el cafè a la Garrotxa, Sí. hi ha una revista que és imprescindible, que és allà on surten totes les fotos i on sempre hi veus tothom. A veure quina diries que és. Digue'm què és aquesta, la comarca d'Olot. La comarca d'Olot. Doncs a la comarca d'Olot és la revista per excel·lència nostra. És a dir, si ets notícia, surts a la comarca d'Olot, que a més fa molt poc que han estrenat la pàgina web, que és lacomarca.cat, i allà pots accedir a tots Fantàstic. els números anteriors. És fantàstic. I a més, si volem informació una mica més ampliada, què faríem? Bueno, doncs llavors anem al diari de Girona, que aquí tenim la seva edició en paper, però que podem accedir-hi a la seva edició en digital. I a més, podríem optar també per l'opció Nació Digital, Nació no? Digital, amb la En seva aquest cas edició de la Garrotxa, també. És a dir, aquí estem molt ben informats. Ben informats, per llegir no? són aquestes tres capçaleres. Escolti'm, vostès llegeixen la premsa? Sí, La Això és comarca la interessant. coneixen tots, no? La comarca, home, per descomptat. Per Olot descomptat. Televisió també, no? I la També. xarxa també. Esclar, home, També, esclar, home, com ha de ser? per l'amor de Clar, Déu. és que, tio, sí. Sempre. No, ara ja surt més vostè que Tenen jo, molt fixi's. vist, L'Albert el tenen... Surt més ell que jo, T'acaben de dir perquè- que te tenen molt vist, Sí, doncs haurem de replantejar-ho. Haurem de presentar-hi aquest senyor per presentador dels programes. Ho farà molt bé. L'important és llegir, llegir la informació de proximitat, tenir al costat la informació que més necessitem, en aquest cas del nostre entorn més proper, que és això el que ens facilita l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. Ara estàvem parlant de coses històriques, perquè la comarca fa molts anys que s'edita. Podríem repassar una mica com va venir la història dels altres llocs, no? Perquè Sí? tenim alguna connexió prevista? Espera't, farem una cosa, esperarem un moment, Sí? perquè hem de fer un viatge, Ah, sí? T'atreveixes a fer un viatge amb mi a l'època renaixentista, Albert? Oh, doncs m'hauré de guarnir pel moment, no? Espera't un moment, ara hi anem. Va. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs després de veure com es prepara aquest concurs a Blanes, escolta'm, jo et vull preguntar una cosa, Manel. Digues. La informació de territori ens interessa a tots i totes, la de proximitat, però aquí què llegiu exactament? Mira, aquí tenim diverses, Especialment jo et recomanaria l'Arol, Sí. L'Arol, també el Regió 7, en la seva versió web també, Sí. el Celsona, Sí. el Celsona, una altra revista molt interessant, el Nació Berguedà, naturalment, i bé, estaria per aquí també el diari de la neu.cat, molt recomanable per estar doncs, al dia de l'actualitat. De fet, tota la informació de territori la tenim gràcies a l'Associació Catalana de la Premsa Comarcal. El que és més important és estar informats i sobretot del que passa més a prop de casa, que és el més important. Tant com nosaltres, aquí. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ja ho has vist, això? Avui sortíem aquí al diari Segre, Sí. País quilòmetre zero amb els fanalets. Amb els ho veieu, fanalets, Aquí, guaita, guaita. mira. I això només ho pot ser la premsa local. La premsa local, la d'aquí, comarcal. en aquest cas a Lleida. Bueno, veig que tu també Sí, estàs jo informada. dic, agafo l'iPad, que a Ah, tu vegades ets amb més el paper moderna, és com més moderna. complicat. Ah, I bé, el aquí paper és romàntic. És romàntic, però aquí estic, Sí. a mi repassar l'escaleta i pum, ja també busques i és tot més Doncs pràctic. avui, per estar informats, si estem a Lleida, podem tindre el diari Segre. Sí, a segre.com també. Aquí Correcte, està, sí. ho tinc L'última aquí. hora la trobaràs a segre.com. Vale, així I si és no, també més a Nació actualitzat, Digital Lleida. oi? També ho trobaràs. naciodigital.cat/Lleida. Sí, Aquí exacte, també trobem la tota la versió informació. també, premsa local, en aquest cas, de Sí. Lleida, proximitat, Sí. contingut de casa nostra, en aquest Sí. cas, i podem, has vist que a Lleida, per exemple, tallen l'autovia nacional 240 per exigir a Foment que faci l'autovia ja. Per Sí. saber això, Sí. només a la premsa de casa nostra. I a més tenim gent ja amb gorres que Sí. de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, que així ja tothom va ben mudat i sap on ha d'anar a Per cert, llegir. saps que aquí hi ha un barri, el barri de Cap Pont, Sí. que té una revista també, que és membre de Un l'associació. barri de Lleida que té una la revista. seva revista, Cap clar. Pont. Cap Pont. Cap Pont. Ara hi ha ponts, abans Sí. hi havia cap, i llavors és el barri que es diu Cap Cap Pont. Pont. És aquest. I com Pots treure la seva travessaven? revista. Ai, Déu Com meu. travessaven? Bueno, és igual. Escolta, tu Entrem tens una altra gorra? cosa. Tu tens Jo tinc gorra? gorra? Mira, tu tens gorra? Tu no tens gorra? Ai, Mira, tinc gorres. Té una com gorra. hi penses amb Mira, tot, jo que vaig a repartir gorres. Què vols? Tu ja en tens de gorra. Vol una gorra, vostè? Vol una gorra? Mira, anem donant veus. Tens gorra? Vinga, té una gorra, una altra Repartim-ne, gorra. repartim-ne. Anem Oi, aquí repartint en gorres. tenen. Bueno, ja sabeu, la Ja ho premsa saben. de casa és la premsa comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.
L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Suposo que, David, a la televisió, ja sabem, la feina dels periodistes és estar informats, i aquí al Pla de l'Estany, què millor que fer-ho amb Diari de Girona i la revista de Banyoles, oi? Exacte, la revista de Banyoles, que com no pot fer millor una altra revista, és explicar el que passa aquí al territori amb imatges, fotografies com aquesta de l'església del monestir, del monestir de Sant Esteve de Banyoles, també rutes, entrevistes, bé, aquí hi ha una... Exacte, és un contingut infinit per conèixer què passa realment a la nostra comarca i bé, doncs, als municipis del territori, gràcies a les revistes i als diaris de la premsa comarcal. Exacte. Per tant, aquí trobem entrevistes, trobem actualitat, moda, reportatges, fotografies esplèndides. Exacte. Una mica de tot. Tot, variat i a més concentrat en aquest cas, com mira, aquí per exemple, veiem... Què veiem aquí? Llegendes i memòries. Realment, per saber no només el que passava fa 25 anys, ara que estem amb el tema dels Jocs Olímpics, sinó el que passava abans, quan encara no havíem nascut ni tu ni jo. Exacte. I mira la gent que ja porta les gorres, a veure, ven cap aquí, les gorres de la premsa comarcal, o sigui que tenim a tota la gent del llac de Banyoles equipada. Doncs ja ho sabeu, revista de Banyoles i també Diari de Girona i diaridegirona.cat per tots aquells que vulguin seguir la informació actualitzada i de proximitat. Ja ho veuen, seguim mirant a veure què trobem. Vinga, va. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Ara li comentava la Txell, Déu-n'hi-do la quantitat de capçaleres de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal que teniu a Osona, no us queixareu. La veritat és que això és una bona mostra de la sortit que tenim. Et sembla? El repassem una mica? Va, repassem-los una mica, a veure, què trobem? A veure, actualitat. El 9-9 és informació, tota la informació de la setmana, els dilluns i els divendres. Els dilluns i els divendres, i per internet també? I per internet també, el 99.cat. I aquí tota l'actualitat que vulguem conèixer de tota la comarca. De tota la comarca, però també altres revistes més específiques, perquè aquí gairebé cada poble té la seva pròpia revista per conèixer a fons l'actualitat de les entitats, les últimes notícies, fins i tot en ser una que publicava el sou de l'alcalde. Què em dius? O sigui, aquí sense secrets, aquí a Osona sense secrets. A veure, tenim el portal de Centelles. Quin més? L'Espiga, Call d'Atenes. Call d'Atenes. El Tots. Hostalets de Balanyà. I el Torelló. De Torelló. I una que a mi m'agrada molt, a veure, el 855. El 855. Que és a Sant Quirze de Besora. I m'agrada perquè jo tenia una amiga que vivia a Sant Quirze i sempre als estius anava a casa seva i em fascinava la part dels passatemps. Eren molt divertits els del 855. I així potser també enfocats en coses que passen al territori, per tant tot queda més a casa. I també el Taradell, que també és de Taradell, evidentment. Tota l'actualitat, les intríngulis i també les intríngulis dels pobles. I també, evidentment, tenim a Vic, el Biguetà, a Manlleu, el Diari de Manlleu, i també a Manlleu... El Ter.net, en aquest cas, que és un portal d'internet, un portal digital. Per tant, Déu-n'hi-do la quantitat de capçaleres, és el que diem, A veure, aquí l'Espiga, per exemple, què trobaríem? L'Espiga, oita. Basses... No, aquí... Fotografia. Home... Aquest cas és d'una promoció passada, però alumnes de les escoles. Això també va molt bé perquè la gent veu a casa... És una parada excel·lent per les entitats i per les escoles, és increïble. Pots saber tot de les excursions que fan, el teatre, que han visitat, exacte. És fantàstic. Els esports, que també la gent està molt pendent del que fan els de casa seva. Doncs ja ho veuen, tot això a les capçaleres d'Osona de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció. Catalana de la Premsa Comarcal patrocina aquesta secció. Doncs Déu-n'hi-do tot el que trobem a les capçaleres d'aquí del Maresme, de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal, Sí, la veritat és que hi ha molts continguts. I ara, aprofitant que teníem la Paula Alòs, doncs a Papers de Vi, justament, parlen molt dels germans Roca.
I és que fan molts maridatges també, exacte, i fan molts maridatges amb el que és la part vitivinícola i el menjar. I els germans Roca hi tenen un prestigiós apartat també cada vegada en aquesta revista. Ho dèiem perquè la Paula Alòs justament s'emmiralla bastant amb els germans Roca. Exacte, per tant, és una revista que potser va mirant ja també per maridar els seus plats, no? Que parlava allò del tataki de tonyina, el risotto que havia fet, per tant, aquí després un bon vi i ja ho tenim. Exacte. De fet, a papers de vi hi ha moltes rutes també recomanables enmig de les vinyes. No sé si n'has fet mai cap. No n'he fet, però m'agradaria molt. Molt interessants, perquè a l'Ella hi ha també una bona oportunitat. Has de venir més cap aquí baix, Rosó. He de baixar. Has de baixar. A l'Ella, papers de vi, justament ens recomanen algunes rutes entre vinyes molt bones i de molt interès, perquè realment descobreixes tot aquest món del vi, que és molt interessant. Per tant, a veure, revistes capçaleres d'aquí del Maresme. Alella i revistalella.cat, per aquells que ho volen mirar per internet, i també papers de vi i papersdevi.cat, que no només la tenim en paper, que així la podem consultar. Ara sí. Nosaltres, que ja hem anat repartint per aquí a Mataró també les nostres gorres de la premsa comarcal, que les senyores i les nenes van guapíssimes i estupendes amb les gorres de l'Associació Catalana de Premsa Comarcal. Jo seguiria mirant a veure quin maridatge fem avui per sopar aquesta nit. A veure, Marta, què més trobem? Segur que en trobem més, perquè... Mira, veus? L'Associació Catalana de la Premsa Comarcal ha patrocinat aquesta secció.